Les Pussy Riot són un grup feminista punk rus que a Moscou fa performance de denúncia política sobre la situació de les dones a Rússia i contra el mal govern de Vladimir Putin. En març del 2012, durant un concert improvisat a la catedral de Cristo Salvador de Moscou, tres dones de la banda van ser arrestades i acusades de vandalisme. Porten 6 mesos a la presó i han denunciat que han patit maltractament. Llibertat per les Pussy Riot. Les Pussy Riot avui som totes. Чёрные рясы, золотые погоны, все прихожане ползут на поклоны, призрак свободы на небеса. И правда отправит Сибирь каналах! Глава КГБ, их главный седой, ведёт протестующих в тесовый конвой. Кто вас следящего не оскорбит? Женщина может рожать или...